Hola, molt bon dia a tothom. Soc Marino Riols i com a director de l'àrea d'internacionalització empresarial de la Cambra de Comerç de Barcelona, em plau donar-vos la benvinguda al webinar d'aquest matí dedicat a com accedir a nous clients internacionals a través de la plataforma de negocis més gran del món. La sessió d'aquest matí la situem en el marc del programa Discovering Business Database de la Cambra de Comerç de Barcelona i que promou la difusió i coneixement d'informació per fer negoci internacional des d'un punt de vista d'omnicanal. La sessió es realitza a través de la plataforma d'allotjament virtual de la Cambra de Barcelona i recordar que la sessió es gravarà i es penjarà posteriorment en aquest espai. Vull agrair el suport de tot l'equip de l'allotjament virtual en la preparació i logística per fer possible el webinar d'aquest matí. La crisi del Covid-19 i l'actual conflicte bèl·lic ha condicionat totes les estratègies de comercialització per part de les empreses, accelerant el comerç electrònic com a via per trobar nous clients. Totes les empreses que es mouen en un model de negoci B2B exploren les diferents alternatives per arribar a un major nombre de clients i mercats internacionals de la manera més eficient possible. En aquest sentit, les plataformes de negoci adequadament gestionades ens ofereixen enormes possibilitats de fer arribar productes a nous clients i nous mercats. Per parlar de totes aquestes opcions, tenim avui com a ponents a l'empresa especialitzada Tech Value Ibérica, amb seu a Barcelona, Madrid i Andorra, i partner homologat d'Alibaba.com. Aquesta sessió analitzarà Alibaba com a marketplace B2B més gran del món, i aquesta ponència ens brindarà l'oportunitat de poder conèixer i compartir experiències d'altres empreses en l'utilització d'aquest portal de negocis B2B en mercats internacionals, especialment els més allunyats, i que, com sabem ara, doncs, tenim més dificultats d'accés. Descobrirem dades que desconeixem sobre l'utilització dels anomenats marketplaces i el correcte posicionament en plataformes de negoci. Doncs dono la paraula a l'equip professional de l'empresa Tech Value Ibérica, tot recordant que ens podem fer arribar totes les preguntes a través del botó que teniu de preguntes i respostes i que comentarem al final de la sessió. Endavant, Maria, Ariana i Esteve. Molt bon dia. Bon dia. En primer lloc, agrair a tothom em confirmeu que s'està compartint la pantalla, si us plau. Vale. Bon dia, en primer lloc, agrair doncs, a la cambra, en el marc, doncs, a tota l'oportunitat que ens han donat de poder fer aquesta presentació aquest dematí aquí en aquest webinar. Com us deia la persona que ha fet la introducció, doncs es tractarà de descobrir una miqueta com utilitzar un marketplace, en aquest cas el més gran del món, per poder fer incrementar els canals d'exportació, incrementar l'exportació de les empreses. Sobretot això va dirigit a les petites i mitjanes empreses que normalment ja estan fent alguna cosa amb exportació o que volen començar en el món de l'exportació. I una miqueta doncs, el que us ensenyarem és el concepte que es belluga dintre del que és un marketplace B2B, i també una miqueta el com utilitzar-lo i també alguns casos d'èxit que hem tingut. No? Per fer aquesta presentació, us deixem que us compartim aquest codi QR, perquè en aquest codi QR us podeu connectar i demanar més informació de tot el que és la plataforma B2B de l'Alibaba i també del que són els serveis de TechValue, i també podeu demanar més informació en aquest correu i en aquest telèfon que també ho anirem compartint al llarg de lo que és aquest webinar, per si voleu demanar més informació, subscriure's o inclús demanar, de la qual cosa estem totalment a la vostra disposició, presentacions personalitzades per cada una de les empreses que estiguin interessades per poder aprofundir més en el que són els seus sectors, a les seves peculiaritats, les seves característiques. Va? Una miqueta aquestes. Les persones que parlarem avui sóc jo mateix, que sóc el responsable de TechValue, i ens acompanyaran per un costat a l'Ariana Isepi, que és la responsable de desenvolupar tot el negoci de l'Alibaba a Espanya, i que forma part de l'equip europeu de l'Alibaba. L'Alibaba, com us dirà, doncs és una plataforma que està operant a Europa, tant a Itàlia com a Itàlia ja fa alguns anys, i Espanya va començar doncs, fa
aproximadament uns 5 o 6 mesos, al setembre-octubre de l'any passat, i us explicaré una miqueta també el que és conceptualment i una miqueta la projecció internacional i la projecció a nivell de capacitat de donar nous canals d'exportació a totes les petites i mitjanes empreses. I després també parlarà la Maria Solalenzi, que és la persona responsable de lo que són donar els serveis a les empreses que utilitzen aquesta plataforma. És a dir, nosaltres som una empresa que us proporcionem la possibilitat de connectar-se a la plataforma, però també doncs, us donem la possibilitat de donar-vos uns serveis per ajudar-vos a utilitzar aquesta plataforma per aconseguir el màxim d'èxit i amortitzar el màxim ràpidament possible la petita inversió que s'ha de fer per entrar-hi, però que, com ja veureu, doncs, és una cosa que es recupera molt ràpidament i que, si s'utilitza correctament les eines que dona l'eina, l'increment de negoci exterior és realment molt, molt ràpid i molt notori. No? Una miqueta el que veurem avui és què és Alibaba i com funciona, és a dir, una miqueta tots els conceptes d'aquest marketplace, una miqueta també, com que és un marketplace que té molta història, té un gran volum, té algunes desenes de milions d'utilitzadors en el món, doncs veurem que tota la informació que es genera a dintre de la xarxa en si ja és una informació que dona tendències de mercat, dona tendències de com realment quins són els productes que es volen comprar, amb quins formats, amb quins packets, o sigui, una miqueta la pròpia plataforma ja et dona informació de què és realment el que el teu mercat necessita. No? Doncs una miqueta us ensenyarem quines són les eines que es poden fer servir dintre del que és la plataforma per tenir aquest èxit i us ensenyarem, això ho parlarà la Maria, doncs una miqueta les dues històries d'èxit dintre d'exemples que tenim d'utilització d'aquesta plataforma. Jo, sense més, li dono la paraula a l'Ariadna, que és la representant d'Alibaba, que ens farà la presentació una miqueta del que són les característiques i l'essència d'Alibaba. Ariadna, quan quieras. Ella ho farà en castellà perquè és italiana, parla en espanyol perfectament, i jo ja li cedeixo aquí la paraula. Ariadna? Buenos días a todos. Gracias, Steph, por esta introducción. Como ya ha anunciado Steph, pues yo la haré en castellano porque todavía el catalán no... Lo entiendo un poco, pero no lo manejo muy, muy bien. Vale, conmigo en esta primera parte del webinar, como ya ha mencionado antes Steph, vamos a entender en primer lugar qué es Alibaba.com y qué oportunidades ofrece a las empresas españolas y catalanas. Empezamos directamente por una definición. Pues hay varias formas de definir esta plataforma, quien la define como marketplace, quien la define como un network de empresas B2B, quien la define como un escaparate global. Podemos decir que todas esas definiciones son correctas. Las que personalmente más me gusta es la de feria en línea, porque veremos que el modelo de negocio y también el funcionamiento y también el trabajo que supone esta plataforma se parece bastante al de una feria presencial, pero en formato virtual. A nivel de definición perfecta, podemos decir que Alibaba.com es la plataforma más B2B más grande del mundo, que opera con un objetivo muy concreto: ayudar a que las pymes se internacionalicen y se digitalicen también. ¿Por qué hablamos de pymes? Pues porque es la tipología de empresa que más necesita apoyo a la hora de enfrentar esos dos retos muy actuales que se hablan mucho hoy en día en todo sur Europa, ¿no? Y de todas formas es una plataforma perfecta también para las grandes empresas, y lo veremos también en los casos de éxito, que tengan la ambición, el objetivo de expandir su comercio internacional y desarrollar su marca a nivel virtual. Podemos pasar a este, gracias. Pues en España somos una plataforma muy nueva. Lanzamos este producto en septiembre de 2021, más o menos, pero contamos con una experiencia de más de 20 años desarrollada a nivel internacional. De hecho, la plataforma fue fundada en 1999 por parte de Jack Ma, con el objetivo de ayudar a las empresas
chinas a conectarse con los compradores de todo el mundo. Por lo tanto, contamos con una base de clientes desarrollada efectivamente en todo el mundo, porque cubrimos más de 190 países, y el objetivo se ha quedado lo mismo, pero es mucho más ambicioso. Ahora mismo queremos ayudar a las empresas de distintos países a desarrollar su comercio electrónico internacional. Y vamos ahora a ver unos datos sobre la plataforma. A través de Liva.com, las empresas pueden acceder a una comunidad que cuenta con más de 26 millones de compradores activos. Eso significa que esos compradores buscan productos en la plataforma, interactúan con los vendedores y, de hecho, generan cada día más de 340.000 consultas diarias, o sea, oportunidades de venta, oportunidades de negocio para las empresas que están dentro de Alibaba.com y que venden sus productos a través de esta plataforma. Como ya he mencionado, cubrimos a nivel de alcance más de 190 países. Esto implica que a través de una cuenta las empresas pueden conseguir un alcance, una exposición efectivamente global y cerrar tratos en todo el mundo. Y consistente con nuestro objetivo, la plataforma está disponible en 19 idiomas, con la ambición de ayudar cuanto más a las empresas a conseguir tratos con los potenciales compradores de todo el mundo y facilitar la negociación, facilitar la comunicación entre ellos. A nivel de países, pues la demanda, como podéis imaginar, es muy heterogénea. Tenemos una comunidad muy fuerte de compradores ubicada en Norteamérica, en Sudamérica y en Europa que están demandando hoy en día productos españoles también. Y vamos ahora a ver cuáles son los sectores, las industrias de los productos que más se solicitan en la plataforma. Pues otra vez es un listado muy heterogéneo, vemos que tenemos productos de alimentación y bebidas, agricultura, vehículos, accesorios, que es un sector muy importante en la comunidad catalana. Tenemos bienes de minerales, metalurgia, sector textil, belleza, cuidado personal, ropa, todo el tema del calzado, muebles, maquinaria. Entonces, el listado es muy heterogéneo. Hay oportunidades de venta para todas las empresas y, si nos fijamos, coinciden bastante con los pilares de la economía española y catalana en general. Entonces, animo a todas las empresas que vean su sector o que no tengan su sector en este listado a contactar con el equipo de Tecvalue para valorar las oportunidades que esta plataforma les ofrece. Y ahora dejo la palabra al equipo de Tecvalue para profundizar un poco más en el funcionamiento de la plataforma, en las características y en los casos de éxito que hemos tenido. Gracias. Molt bé, moltes gràcies, Ariadna. Jo crec que la presència d'una persona de pròpia d'Alibaba doncs ens reforça molt i moltíssim, i li agraïm molt, perquè ens reforça molt la nostra tasca en aquests moments que hem començat des de fa uns mesos aquí, tant a Catalunya com a Espanya, doncs de poder començar a comercialitzar els serveis d'aquesta xarxa i també els nostres propis serveis. No? Molt ràpidament, bueno, nosaltres, com he dit, Alibaba és la plataforma que és a nivell mundial, i nosaltres som el partner que estem homologats per treballar a el que és la península Ibèrica. Tenim clients tant aquí a Barcelona com també a Espanya i també a Andorra, que també hem començat a bellugar la plataforma. No? Una miqueta, nosaltres pertanyem a un grup internacional, que tenim el que és més important, és dir, que en aquests moments ja tenim un equip de més de 12 persones, 13 persones que es dediquen exclusivament a donar serveis a tot el que són l'entorn d'aquest marketplace d'Alibaba. Som un partner reconegut dintre del que és el món d'Alibaba, i per tant diguéssim que els nostres serveis garanteixen el que es pugui utilitzar la plataforma d'una manera òptima i d'una manera sobretot per recuperar per, per, per
convertir la inversió que ho feu entrant en aquesta plataforma doncs en guanys i en increment del vostre negoci d'exportació. No? Nosaltres pertanyem a un grup que està cotitzant en borsa, la borsa italiana, el grup CESA, i per tant som una empresa amb total garantia de continuïtat, de solidesa i realment de potència dintre del que és la capacitat de tenir tants recursos per donar els serveis com siguin necessaris i el que és més important, tots homologats, tots amb la formació corresponent i amb el nivell que es necessita per tenir èxit dins del que és la xarxa. No? Molt ràpidament, que és la presentació de la companyia, però entrem a veure realment com funciona Alibaba.com. No? D'alguna manera, Alibaba.com no deixa de ser un marketplace, que jo crec que molts sabem que és un marketplace, és un lloc on hi ha empreses que volen vendre productes i es publiciten aquestes empreses. El primer de les tres parts importants és, doncs, tenir un mini-site, una mini-web de l'empresa dins del que és el marketplace, on destacarem els elements més importants de les vostres empreses orientat a vendre els productes concretament que voleu vendre, o sigui, perquè podeu, en aquests mini-sites és algo que és viu i que es pot anar canviant segons el que voleu en cada moment voleu vendre, i a part del que és el mini-site, llavors teniu el que seria el catàleg de productes. El catàleg de productes és tan gran com vulgueu, perquè hi ha sectors en que la pròpia idiosincràsia de cada producte o la tipologia de producte està que hi hagi desenes o milers de referències de productes. Això no és problema. O sigui, es poden posar tants productes com siguin necessaris dintre del que és el catàleg. El que és més important és posar-los bé, és a dir, descriure'ls bé, utilitzant les paraules claus adequades i que... I aquí és on, com ja us anirem repetint al llarg de la presentació, una part molt important de l'utilització de la plataforma és descriure bé els productes. I com es descriuen bé? Doncs analitzant el tràfic que hi ha a la plataforma al voltant d'aquests productes. I això és una miqueta ho fem amb les eines que proporciona la pròpia plataforma, però també amb l'expertise i el coneixement que tenen els nostres tècnics, que saben detectar un producte si està ben definit per captar les voluntats de compra dels possibles compradors. No? Per tant, la primera part és definir l'empresa i els catàlegs de productes. Després és la relació que hi ha amb els possibles compradors, que com us ho descriuré més endavant, hi ha dues maneres de fer-ho. No? Una que és reactiva, és a dir, esperar que algú em digui que vol comprar un producte meu, contestar-li i establir un diàleg i acabar fent una proposta i acabar tancant un negoci, que és reactiva, i l'altra, la que és proactiva, és a dir, que nosaltres estem subscrits amb una sèrie de paraules clau que estan al voltant dels nostres productes, i quan hi ha un client que vol comprar, que llença una petició de compra, el que en diuen una RFQ, un requirement for quotation, és a dir, demana una oferta d'uns productes en concret, llavors nosaltres tenim, la pròpia plataforma proporciona uns sistemes d'escolta, rebem unes alertes i llavors ja contestem proactivament en aquests clients que han posat aquesta RFQ a la plataforma. No? Després obrem una miqueta més de detall. O sigui, són dues maneres de treballar en la xarxa, que és reactivament i proactivament. Realment, les empreses que utilitzen aquesta plataforma tenen activitat diària dintre del que és la plataforma i com heu vist, els números de la quantitat de clients i del tràfic que es genera diàriament a la plataforma fa que pràcticament de qualsevol producte, de qualsevol sector, sempre hi hagi peticions, sempre hi hagi algú que demana alguna cosa, perquè realment, quan estem parlant de 26 milions de compradors, les possibilitats de que hi hagi persones interessades en comprar els nostres productes és altíssima. Val? Això és, diguéssim, és llavors, el tercer pilar és l'utilitzar bé les eines que et dona la pròpia plataforma, que bàsicament són unes eines d'advertising, de fer campanyes com campanyes de publicitat dintre del que és la pròpia plataforma. També veure hi ha eines que et donen l'anàlisi dintre del teu sector, dintre de les teves paraules clau, com va modulant-se i com va produint-se el tràfic dintre del que és la plataforma, i això lògicament et permet anar adaptant la teva oferta a el que és realment el que el món està comprant o bàsicament com ho està comprant, no? Perquè te'n pots adonar que els teus productes potser es venen amb un packaging diferent del que tu ofereixes o que es venen amb uns volums diferents del que tu ofereixes o que demanen uns plaços d'entrega diferents del que tu ofereixes i, per tant, tu pots anar modulant la teva oferta per adaptar-la realment a el que és la demanda real del mercat, que és el que una miqueta persegueix
totes les empreses, no? Adaptar la seva oferta a la demanda real del mercat per incrementar les seves vendes, en aquest cas, les seves vendes a nivell internacional. No? Una mica són aquests tres pilars la manera d'utilitzar la companyia. No? A veure, el que és un mini-site, doncs, és totalment flexible i té moltes possibilitats a nivell gràfic, però vull dir, no és res més que utilitzar la informació de la companyia, i aquí els nostres tècnics doncs, utilitzen el seu coneixement, la seva experiència, tant a nivell gràfic com a nivell qualitatiu de les descripcions de la vostra empresa, de les vostres certificacions, de les vostres referències a nivell internacional i després també de cada producte doncs, poder fer tant el que és el site de l'empresa com el catàleg de productes de la forma més adequada. No? Llavors, el que és la part, diguéssim, d'entrar en comunicació amb els clients, que és la tasca diària a la qual nosaltres també us brindem els nostres serveis i que podem, diguéssim, assumir des de, diguéssim, que ja la nostra gradació de serveis va des de simplement posar-ho en marxa, formar-vos i que ja aneu sols, fins a l'altre extrem, que és quasi bé un outsourcing d'utilització d'aquesta plataforma i que ho facin els nostres tècnics. I a vosaltres només us arribin ja les peticions d'oferta concretes tancades i que simplement hagin de fer la transacció comercial, però tot el que és la tasca d'utilització de la plataforma, d'alguna manera, ja us la donaríem feta, diguéssim, des de la nostra empresa. Diguéssim que la possibilitat d'utilitzar els serveis estarà a la vostra discreció i a les vostres necessitats. No? Llavors, diguéssim, com ja us he dit, hi ha la part dels inquiries i les RFQs. Les inquiries és quan un client es connecta a la web de l'Ibaba, posa la descripció del nostre producte i ens arriba a veure dintre dels catàlegs de productes que hi ha en la plataforma i fa clic en el nostre producte i llavors és quan ens demana informació d'aquest producte. Diguéssim, això és una de les dues maneres de comunicar-se amb els clients i són les inquiries i que és una manera de fer-ho de forma reactiva. Nosaltres estem esperant que algú ens digui. No? I després l'altra és quan hi ha els clients, quan compren els compradors d'aquesta plataforma, els 26 milions de compradors d'aquesta plataforma, el que fan no és anar a buscar, els que diguéssim ja tenen, utilitzen de forma habitual i normal com un canal d'abastiment internacional, aquesta plataforma el que fan és penjar peticions d'oferta a la plataforma. És a dir, jo vull comprar aquest producte amb aquestes quantitats, amb aquestes condicions, amb aquest rang econòmic de preu, amb aquestes condicions d'entrega, etcètera, etcètera, penja aquesta RFQ i nosaltres la rebem i la contestem. No? Com us deia abans, el canvi de comunicació, el canvi de missatges amb els inquiries pot arribar a ser tan senzill com un chat en el qual simplement es va tant al voltant d'un producte i que ens poden fer diferents preguntes o diferents qüestions i que al final nosaltres arribem a fer-li una proposta. Val? I després, diguéssim, la RFQ és al revés, és el client el que fa tota una definició del que és la seva compra, nosaltres ens arriba aquest missatge, nosaltres contestem aquesta RFQ. És molt important que tant les inquiries com les RFQs es contestin el més ràpidament possible, perquè la pròpia plataforma, el que sí que té són uns algoritmes que han anat evolucionant al llarg de 20 anys i, per tant, són molt evolucionats i molt fins, i el que dona, diguéssim, el fet de contestar ràpidament i de contestar amb qualitat fa que la teva companyia, la teva empresa, guanya visibilitat dintre de la plataforma si es aconsegueix ser molt ràpid i molt concret i molt concís en el que són les respostes. Per tant, és molt important poder estar diàriament contestant tot el que són tant les RFQs com les inquiries que tenim. No? Les RFQs, perquè és potser una miqueta més difícil d'entendre, és bàsicament el comprador publica una sol·licitud. Aquesta sol·licitud ens arriba a nosaltres perquè ens hem subscrit amb unes alertes en funció d'unes paraules clau que defineixen els nostres productes. Llavors, nosaltres fem l'anàlisi de la sol·licitud. Nosaltres fem una oferta, és a dir, nosaltres en base als fem una oferta, el client l'analitza, es produeix una negociació i es tanca el tracte. És molt important, això sí. Són 20.000 RFQs publicades diàriament en la xarxa. És a dir, al cap d'un mes tenim més de 600.000 RFQs publicades a la xarxa. Vol dir que
pràcticament de qualsevol sector i de qualsevol producte, un moment o altre hi ha peticions, hi ha demandes de residus, perquè és la principal característica i és diferencial d'aquest marketplace amb la resta del món. És el seu volum, la gran quantitat de compradors de tot el món que estan intentant comprar productes. No? Llavors, és molt important dir que sempre els tractes, o sigui, aquesta plataforma mai tanca una transacció econòmica ni es produeix cap pagament a través d'aquesta plataforma. Per aquesta característica fa que sigui molt flexible i que s'adapti realment a el que són les necessitats de cada una de les empreses. O sigui, aquesta plataforma és un marketplace que el que fa és que posa en contacte empreses que volen comprar amb empreses que volen vendre. Un cop s'ha tancat l'acord, aquest acord després, pels canals normals d'exportació, es produeix tota l'operació. Això no és una plataforma, i inclús per la pròpia idiosincràsia, que no estem aquí comprant un producte o un paquet de 5 productes, sinó que estem comprant quantitats grans, amb imports molt grans, que requereixen de tràmits d'exportació, i que són realment operacions d'exportació. Això és una eina que no us ajuden a vendre productes sueltos a clients finals, sinó que us ajuden a vendre els vostres productes a altres empreses, a qualsevol lloc del món, però sempre pensant en gran quantitat tant de producte com també en imports importants. No? Llavors, una miqueta aquest és l'esquema de funcionar de les RFQs. No? Llavors, com us deia, molt important, la plataforma dona eines per posicionar-se i que la podeu anar canviant, no diàriament, però sí segons les necessitats, diguéssim, el que són les vostres campanyes de publicitat dintre del que és la plataforma. És a dir, podem, en el moment que es compra una subscripció de la plataforma d'Alibaba, ja porta associada una sèrie de diners dedicats a una campanya de publicitat. Aquestes campanyes de publicitat només es consumeixen cada vegada que hi ha un client que fa clic en el nostre producte i, per tant, l'està veient, i, per tant, permet totalment controlar el pressupost. És aquí. Aquí no hi ha mai sorpreses de facturació addicional, sinó que realment tu saps el que tens contractat i saps el que et gastarà. I que, per tant, això també t'ajuda molt a controlar el pressupost. No? És molt important que, si som capaços de definir bé els nostres productes i si som capaços de fer bé les nostres campanyes de publicitat, el tràfic que se'ns genera cap a nosaltres de la xarxa és de molta qualitat. Això vol dir que el temps que dedicarem a utilitzar la xarxa serà temps molt profitós. Realment que estarem parlant amb clients que de veritat volen comprar els nostres productes. Per tant, és important fer-ho bé. Això, no? És una miqueta, quan nosaltres diem que donem aquests serveis i que ajudem a les empreses, doncs ajudem això, a fer-ho bé i que realment el tràfic sigui de total qualitat. No? Llavors, una mica, nosaltres com donem servei a les empreses d'aquí, les empreses catalanes, empreses espanyoles, no? Diguéssim que el fet que existim com a partner nosaltres aquí és bàsicament per això, perquè això no és una plataforma que un es pugui connectar, donar-se d'alta i començar a treballar, sinó que el que interessa és tenir un partner que t'ajudi a fer-ho. Llavors, hi ha diferents canals que nosaltres ajudem també a les empreses, que és d'alguna manera el concepte de fira digital. Això no deixa de ser que periòdicament dintre de la plataforma es van generant unes fires sectorials, com podien ser les fires presencials que coneixem tots de tota la vida. El que passa que són fires que duren 24 hores al dia durant uns quants dies, amb la qual cosa el nostre stand està permanentment visible a centenars de milers de visitants i que ho poden anar veient les 24 hores del dia durant molts dies. Llavors, són fires digitals que el que es tracta és que hi ha algú que veu el nostre estant, nosaltres hem fet una selecció de productes, veu el nostre estant, li interessa un producte i es posa en contacte amb nosaltres i nosaltres contestem. És exactament el mateix concepte que és una fira presencial, però muntat sobre l'entorn digital que proporciona el marketplace. No? Llavors, d'alguna manera també hi ha possibilitats i segons quina tipologia de productes, doncs és molt interessant a poder concertar amb hores determinades, doncs, demostracions en directe del nostre producte. Hi ha quins tipus de producte que això no aplica, però n'hi ha molts que sí. Llavors, nosaltres podem, a tal hora, a tal dia, a tal hora, podem fer una sessió pública o concertada només amb un client, com es vulgui, i fem una presentació del que seria un producte en directe i amb un vídeo que tenim un contacte directe amb el possible client. Com veieu, en el darrer any hi van haver-hi
més de 28 fires digitals, més de 8 milions de visitants, és moltíssim. O sigui, quan penseu en les fires presencials, estem parlant d'algunes desenes de milers, estem parlant de milions, i realment hi ha 13.000, més de 31.000 venedors que fan exposició, que tenen estan dintre del que són aquestes fires virtuals, i tenim... És un, que el canal, diguéssim, del live stream és una cosa nova i que sobretot a Europa s'està començant a utilitzar des de fa poc temps. També hi ha més de 13.000 persones que utilitzen el canal aquest del live stream per fer aquestes demos, aquestes presentacions del producte en directe, no? Llavors, una miqueta per obtenir un alt rendiment dintre del que és l'Alibaba, el que tenim és que tenir una bona quantitat de fitxes de producte i molt ben definides. És important utilitzar les paraules clau de la forma adequada, això és bàsic. És molt important respondre tant el que són les inquiries com les RFQs amb un màxim de 24 hores. Això és perquè la pròpia xarxa, el propi marketplace, com us he dit, té uns algoritmes que el qui respon més ràpid el premia amb més visibilitat. És molt important utilitzar bé les keyword advertising, és a dir, les campanyes de publicitat basades en les paraules clau dels nostres productes i que realment... o sigui, recollir el màxim de clients possibles per acabar fent, al final, el màxim de conversions amb negocis reals i amb ofertes reals tancades, no? Llavors, repeteixo, és molt important respondre ràpidament, és molt important tenir una imatge de competència i de confiança, ens hem de mostrar sempre disponible dintre del que és la plataforma, també és molt important tenir una interacció ràpida i sempre oberta a col·laborar amb el client i també, d'alguna manera, hem d'anar enviant recordatoris del que és la nostra oferta i dels detalls més importants de la nostra oferta mitjançant les campanyes de publicitat perquè els nostres productes tinguin la màxim de visibilitat i el màxim de presència dintre del que és la xarxa. Molt bé. Una miqueta fins aquí us hem explicat el que és la plataforma, una miqueta quins serveis i com s'utilitza aquesta plataforma. I ara la Maria Sole, que també és una companya italiana, us explicarà alguns dels nostres casos d'èxit, d'exemples, perquè veieu doncs, diferent tipologia d'empreses que estan treballant, utilitzant amb molt d'èxit realment les empreses que comencen i que tenen una constància durant els primers mesos, l'èxit els hi arriba molt ràpid i que, per tant, doncs, podeu una mica comparar-vos vosaltres amb aquestes empreses que us ensenyen. Jo, sense més, li dono la paraula a la Maria. Hola a todos, muy buenos días, gracias Esteve. Y gracias por dedicarme esta parte donde contaré algunos casos de éxito que como Aliasember Group hemos ayudado a conseguir visibilidad y sobre todo ventas a través de Alibaba.com. Disculpe si yo también no hablo catalano, viví en Barcelona algunos meses pero no conseguí de aprender catalano, entonces voy explicando los casos de éxito en castellano. Como partner de Alibaba.com estamos enfrentando el quinto año de colaboración y desde el 2018 somos el primer partner a nivel europeo. Lo que me gustaría destacar es que en Alibaba.com no hay reglas o normas. O sea, cuando me piden cuáles son las empresas que pueden funcionar en este marketplace, mi respuesta es que todas las empresas pueden funcionar. Cualquier modelo empresarial, tamaño, industria, puede conseguir resultados. Lo más importante es lo que ha destacado Esther, ¿no? Es dedicarse a los buyers y escuchar su exigencia. Es muy, muy, muy importante. Ahora aquí, hablando de escuchar, ¿no? las exigencias de los buyers en Alibaba.com, aquí en esta diapositiva tenemos el caso de Gverdi. Gverdi es una empresa distribuidora de alimentos y bebidas que se incorporaron en Alibaba.com al principio de nuestra colaboración con Alibaba en 2018. Los productos que venden son productos típicos de la gastronomía italiana, como por ejemplo el grana padano, el jamón de Parma, el vinagre balsámico, el aceite, la pasta, la pizza y todo eso. Y hoy ganan unos 50% de volumen de negocio a través de Alibaba.com y cerraron tratos en Europa, Asia y Oriente Medio.
Y el primer caso, ¿no? Aquí que he elegido pertenece al sector de alimentos y bebidas. En la próxima diapositiva vamos a mirar un otro caso de empresa de maquinaria. Si este puedes cambiar, pues gracias. Y bueno, esta es una empresa de maquinaria que produce escalera y se llama Fontanot. Lo que me gustaría destacar de este caso de éxito, en cuanto muy interesante por el lado de España, el gerente de exportación de esta empresa italiana habla muy bien el castellano y por eso ha podido encontrar a través de Alibaba importadores de Sur y Centroamérica y sobre todo cerrar ventas de volumen muy alto, como que el precio, ¿no?, de estas escaleras son bastante, bastante alto en cuanto te van a pedir 100 escaleras, son volumen muy alto. Y en la próxima diapositiva, Estev, aquí después de la maquinaria, ahora vamos a mirar una empresa artesanal. Esta empresa se llama Cerámica Sambuco. Es una pequeña realidad con una fuerte vocación para la exportación. Está situada por el centro de Italia, donde el arte de la cerámica representa una tradición secular llevada adelante con orgullo por los artesanos de hoy. Y hace 4 años que están en Alibaba.com y el enfoque que tienen en este canal de venta B2B online es muy alto y siguen exportando en el mundo la tradición y la cultura del Made in Italy a través de la plataforma. Luego, en la próxima diapositiva, en este caso hablamos de belleza y cuidado personal con Vital Farco, una empresa productora de productos para el cabello. Se han incorporado en Alibaba durante la pandemia, como desafortunadamente el gerente de exportación no podía viajar y tampoco conocer nuevos compradores. A través de Alibaba han conocido compradores de países que no habían conocido a través de canales tradicionales, como por ejemplo compradores de Oceania, Asia, Oriente Medio. Y hoy el gerente de exportación puede viajar y encontrar sus compradores en persona, pero al mismo tiempo utiliza diariamente Alibaba.com para encontrar nuevos compradores online. Y en la próxima diapositiva tenemos el caso de Delta Pharma. He mirado antes una pregunta de Roberto, ¿no?, que nos pedía si teníamos una empresa que produce food supplement. Bueno, aquí está. Y esta empresa, ¿no?, produce complementos alimenticios y a partir de materias primas naturales. Y se incorporaron en Alibaba.com en 2018 y al empezar de nuestra colaboración. Y la mayoría de las ventas que ganan como empresa llegan gracias a Alibaba. Y como se puede leer en la última parte de la diapositiva, consiguen un 80% de contacto de buyer calificado frente a los pedidos a través de la inquiries trabajada. Es una conversión muy, muy, muy alta si pensamos a una feria física, ¿no? Por ejemplo, que pueden entrar muchas personas en mi stand, pero no van a ser calificados. Y bueno, por mi lado he terminado lo que me gustaba comentar sobre el modelo empresarial, el tamaño y las industrias, ¿no?, que puede conseguir resultados. Y ahora dejo la palabra a Esther y a los usuarios a hacer pedidas sobre Alibaba.com. Moltes gràcies, Maria. Una miqueta abans de donar la paraula a tothom qui vulgui fer alguna pregunta a través del xat,
Així, doncs, una mica recordar-vos que en aquesta landing page que podeu veure a través d'aquest codi QR o a través d'aquest telèfon o a través d'aquest correu, estem absolutament a la vostra disposició per atendre's de forma personalitzada i fer presentacions personals. Hem de pensar que el que estem parlant és d'una eina que us dona, per un costat, augmentar els vostres canals d'internacionalització del vostre negoci i, per l'altre costat, esteu digitalitzant, on diguéssim és una paraula que tothom està fent servir, és un procés que tots hem d'estar-hi passant i que s'ha accelerat amb el tema de la pandèmia, està digitalitzar la vostra manera de vendre a l'exterior, la vostra manera de vendre a l'exportació. No? Llavors, repeteixo, nosaltres estem a la vostra disposició per analitzar cas per cas, en l'aprofundiment que sigui necessari, analitzant els vostres productes. Quan fem una presentació amb una empresa, agafem les paraules claus dels seus productes, li mostrem el tràfic que hi ha dintre del que és la xarxa dels seus productes perquè vegi la potencialitat de que li dona la pròpia plataforma la potencialitat d'oferir els seus productes, de la realitat del tràfic que està havent dels seus productes dintre d'aquesta xarxa. Això realment us recomano a tots els que estigueu interessats que ho feu. Nosaltres, repeteixo, estem a la vostra disposició perquè és molt interessant veure de cada un dels sectors, de cada una de les indústries, de cada un dels productes. A vegades són productes molt concrets, no? I estem pensant, parlant amb clients. Si nosaltres tenim clients, que l'empresa és pràcticament una startup, que són 10 en tota l'empresa, i estem parlant amb clients que ja estan presents en 16 països que tenen, però que en canvi utilitzen aquesta eina per arribar a uns sectors de clients o uns països que no hi eren, que els serveix per arribar a clients que fins ara no hi eren. Per tant, diguem que és una eina adaptada a pimes, pimes, molt pimes, però també a empreses que ja tenen una presència internacional i que realment utilitzen aquesta eina com un complement dintre del que és les seves eines d'exportació. I a partir d'aquí ens estem a la vostra disposició per fer... Esteve, si em permets, sóc Marc Prat del Departament Internacional. Hi havia una pregunta que ens havia formulat uns dels assistents en el tema de preguntes, que jo diria que ha quedat amb l'últim exemple que nos ha puesto María y Ariadna, en este caso, que era la pregunta era si había algún ejemplo de empresa de suplementos alimenticios, ¿no? Esto me lo han formulado diciendo lo contestaremos al final, pero he visto claramente que el último caso que planteabas de la empresa italiana es un tema, digamos, de suplemento alimenticio. Es decir, los ejemplos no van solo dirigidos a una cuestión, digamos, de producto estrictamente de consumo, como alguien podría pensar que es un producto ya terminado, sino también en las plataformas B2B, como veis, o si queréis profundizar en este ejemplo, hay muchos ejemplos de compras de productos intermedios. Y luego hay también una oportunidad, Esteve, que tú habías comentado alguna vegada, del tema muchas vegades de vendre a estocs de segona mà. Si voleu fer una mica d'èmfasi en aquest tipus de preguntes. I després un altre element és si heu tingut alguna experiència, fins ara heu parlat de producte, si heu tenido alguna experiència con algun tipus d'empreses de servicios. Jo no sé si, per exemple, a nivell de paquetes turísticos esto se ha empezado a utilizar la plataforma Alibaba o es un tema muy incipiente, por ejemplo, decir, oye, voy a canalizar, si hay algún tipus de demanda en este sentido. Gràcies. Bé, jo a nivell... El tema de serveis ho contesta l'Ariadna, potser que és qui té més coneixement. Jo simplement dic un incís en el que ha dit en principi el Marc, és que realment molts dels nostres clients el que venen no són matèries primeres per acabar fent productes acabats. És a dir, que venen litres, tenim algun producte de l'entorn de la Vallesa doncs que ven productes, litres de, és que no recordo la paraula, però d'un producte orientat a el que és a fer, sobretot, productes de bellesa, de cuidat, de tractament de la pell, i el que són és un producte bàsic, que sobre aquest producte bàsic, amb diferents tractaments, s'obtenen diferents productes acabats. Doncs, el fet al vendre aquest producte, aquesta matèria primera, per acabar transformant-lo, és una de les parts més importants del negoci d'aquesta plataforma. Amb el tema de servicios, Ariadna, si lo puedes contestar o María, que con la experiencia que tengáis. Sí, añado también un matiz sobre el tema de los productos, que también podemos vender productos en marca blanca. Esto es otro tema que funciona muy bien en la plataforma, porque es un producto, al final, un producto finido,
que luego se, donde luego vamos simplemente a poner otra marca, ¿no? Y también este es un segmento que vemos que funciona muy, muy bien en la plataforma en distintas categorías de producto. Por el tema de los servicios, pues la plataforma hemos dicho que es enfocada exclusivamente al segmento B2B y también a productos B2B. Entonces es ideal para todos los fabricantes, productores, distribuidores de productos. El tema de los servicios todavía no lo tenemos, no lo podemos gestionar a través de la plataforma. Marc, perdona, ¿estás en mute? Sí, gracias. Me han formulado dos preguntas más. Una es si la, evidentemente las reuniones con los clientes son o no son en inglés. Yo diría que la respuesta un poco, y creo que podríais poner también algún ejemplo de cuáles son los países que más utilizan, porque yo alguna vez en una presentación vuestra me quedé sorprendido que, por ejemplo, mercados como, no sé si salía Perú o algún país de Sudamérica poco conocido, he dado los que más utilizaba, por ejemplo, la plataforma, en este caso de Alibaba. El otro tema que me están preguntando es si hay una exigencia, en este caso, de realizar la promoción de los productos en cualquier tipo de mercado, o tú puedes acotar los mercados en los cuales tú puedes promocionar el producto. Es decir, esto sí lo podéis responder. Y había otra pregunta también dirigida a este tema, ¿qué es el coste en principio? Y luego están entrando otras preguntas, pero de momento os dejo contestar. Muchas gracias. Vale. Tema de los países, pues la cuenta, el sitio web de la empresa estará visible en los 190 países, entonces en todo el mundo. De todas formas, lo que sí que podemos hacer es bloquear el envío de consultas por parte de algunos compradores en algunos países en concreto donde la empresa no puede o no está interesada en desarrollar negocio. Esta es una solución que desde Alibaba.com no recomendamos hacer. ¿Por qué? Porque hemos visto que muchísimos de nuestros clientes han abierto canales de negocio, han abierto relaciones con distribuidores, encontrado clientes en países que nunca habían pensado, nunca se esperaban poder conseguir. Entonces, yo dejaría que la plataforma os traiga todas las posibilidades de negocio que podáis encontrar. Además, al ser tan flexible y al no ser una plataforma transaccional, lo que podemos hacer es integrar también, por ejemplo, un distribuidor exclusivo en la plataforma. Es decir, si no quiero recibir consultas desde Italia, porque en Italia tengo ya un distribuidor exclusivo, pues lo que puedo hacer es mantener mi sitio abierto, recoger las consultas y pasársela a mi distribuidor exclusivo. Esta es una solución que, por un lado, nos permite captar todas las oportunidades de negocio que la plataforma nos puede ofrecer. Por otro lado, también reforzar la relación con nuestros distribuidores. Tema de los países, pues los países que más demandan productos españoles los podemos ver en las reuniones individuales con las empresas para también enfocárselo según su sector de actividad, pero en general para España tenemos países de la Norteamérica como Canadá y Estados Unidos. Estados Unidos es el país en primera posición. Marc, como bien te acuerdas, Perú está en segunda posición. Tenemos una fuerte demanda por parte de países de Suramérica, de hecho, por tema de afinidad de idioma, por tema de también acuerdos comerciales que España ha desarrollado en este mercado hace muchos años. Y también tenemos una fuerte demanda por productos españoles que nos llega directamente desde compradores europeos. Con España, que busca productos españoles, Italia, Francia, Alemania y también Reino Unido. Entonces, efectivamente, oportunidades sí que tenemos. Animo a las empresas a concertar una reunión sin ningún compromiso para profundizar bien en los países para su sector de actividad. Muchísimas gracias por la respuesta. ¿Hay alguna pregunta del chat? Hago un resumen. Que nos piden precios, condiciones, si hay un tema, digamos, de permanencia y si podéis hacer una, evidentemente no podéis entrar en cada casuística porque dependería muchos temas, pero si podéis dar algún tipo de orientación global en el tema. Vale.
La plataforma funciona, como hemos dicho varias veces a lo largo de este webinar, un poco como una feria virtual. Y de hecho el modelo de negocio se parece mucho al de una feria. Necesitamos comprar una suscripción de liva.com que nos permitirá quedarnos en la plataforma por un año y tener acceso a todas las funcionalidades que la plataforma ofrece. Hoy hemos visto las principales, pero hay muchas más, hay un mundo detrás efectivamente de esta plataforma y seguimos desarrollando funcionalidades nuevas con el objetivo de ayudar a las empresas a conectar de manera eficaz con los compradores de todo el mundo. También aquí tenemos distintos planes. Cada plan incluye ya una componente de keyword advertising dedicada a las campañas de palabras clave, campañas de marketing, con el objetivo de ayudar a las empresas a empujar su producto, conseguir más visibilidad y conseguir tráfico calificado para sus productos. Otra vez, yo diría... Revisaría este tema también en las reuniones individuales, también porque TechValue, mi partner oficial, luego de que se directamente Estevo suele profundizar en esto, ofrece paquetes de servicios de valor añadido para asesorar a las empresas que quieran posicionarse en liva.com. O sea, si una empresa no tiene capacidad, no tiene conocimiento, recursos, tenemos esos equipos profesionales formados por nuestro lado que pueden asesorar a las empresas para que tengan éxito efectivamente en la plataforma. Y Marc, perdóname si hay una pregunta que me hiciste antes de Yolanda que nos... Sí, Yolanda nos pide el tema del idioma y nos está pidiendo la cuestión de si... supongo que era empleación de si ella puede utilizar el sistema, digamos, de comunicación, entiendo de chat, a nivel de castellano, si hay algún tipo de sistema de traducción automático. Habéis mencionado antes que la plataforma estaba disponible en 19 idiomas. Si podéis ampliar un poco más este tema, que es un tema que preocupa a uno de los asistentes. Claro, Yolanda, como hemos dicho, la plataforma está disponible en 19 idiomas, eso significa que tanto el contenido que vamos subiendo a la plataforma como también las conversaciones con los compradores se pueden traducir de forma automática y gratuita a los idiomas que tenemos a disposición en la plataforma, entonces también en español. Hay una pregunta gracias por la respuesta, hay una pregunta que es... si se pueden vender productos de segunda mano. Yo diría que la plataforma, esto es un tema que había comentado en su momento, pues Esteba o María, sí que hay ejemplos de colocar temas de stock, pero si podéis profundizar en este tema. Sí, yo diría que aquí también depende un poco de la tipología de producto que estamos tratando. En algunos casos sí que está autorizado, en otros no. Y también los productos de segunda mano, pues... depende de cómo los configuramos, porque siempre tenemos que acordarnos que al final es una plataforma B2B, donde en general lo que sí que tenemos son órdenes no de una pieza, de una unidad, sino de volúmenes más importantes. Pero sí revisaría este caso también en una reunión individual para poder entender la casuística de la empresa en concreto. Jo crec que el Marc es feia referència a algun exemple d'algun client que té estocs de peces d'automoció, sobretot, que estan obsoletes per als mercats europeus, però que potser hi ha països africans que tenen camions que tenen 30 anys i que fan servir, que realment són mercats que precisen d'aquests estocs i que són estocs que aquí són impossible de vendre amb els canals habituals i que gràcies a aquesta plataforma doncs, ha trobat aquells clients que realment els necessiten i que no els troben enlloc i una miqueta permet doncs, arribar a vendre coses que tindrien un valor pràcticament zero perquè són coses obsoletes o de models antics i que realment hi ha mercats en el món que aquesta plataforma permet arribar-hi i que realment necessiten aquesta tipologia de peces perquè estan utilitzant aquests vehicles que són antics i obsolets però que en aquests països, en molts països, diguéssim, d'Àfrica, inclús de Sud-amèrica, doncs que continuen donant el servei i continuen funcionant. Estàs mutat, Marc. No et sent. Marc, no et sentim, eh?
No estic mutat. En teoria no estic mutat. Vale, gràcies. Perdoneu. Algú em demana informació sobre el tema, si podeu donar una brevíssima orientació sobre el tema de preus, més o menys, si voleu donar una orientació. No cal que si... Això és, evidentment, hi ha diverses preguntes amb aquest tema dels costos. I també una pregunta, diguem, que evidentment la plataforma està pensada evidentment com a model a empreses i no evidentment amb tema doncs, de persones físiques. Jo diria que el tema de persones físiques, jo diria que és una plataforma claríssimament B2B, no és una plataforma de venda B2C com a tema de comprador final. L'altra cosa és que algú igual, com a tema individual, pot analitzar la plataforma per dir, home, doncs jo podria crear una empresa o animar-me una mica per fer un tema doncs, d'estudi de mercat. No sé si podeu fer èmfasi en aquestes dues temes. El tema de donar un preu més o menys orientador, si el voleu donar, i aquest tema de si un particular, com hi podria interactuar, tot i deixant molt clar que és una plataforma B2B d'empreses. Gràcies. Vale, por el tema de los precios os puedo comentar que tenemos distintas membresías. La membresía, la suscripción básica tiene un coste de $2,500 por un año, es decir, unos $7 al día para permanecer todo el año en esta feria, y ya incluye $500 de publicidad, de budget destinado a la publicidad de marketing, de palabras clave dentro de la plataforma. Por el tema de las personas físicas, pues es posible que de vez en cuando contacten también personas físicas que van a pedir una unidad o pocas unidades. También esto podría pasar. Lo gestionamos, por ejemplo, o lo podemos mejor segmentar utilizando una cantidad mínima para realizar un pedido. Podemos, por ejemplo, establecer que nuestra empresa va a cerrar pedidos a partir de 50, 100 unidades. Pero sí, de vez en cuando podría pasar que también particulares se contacta con las empresas dentro de la plataforma para pedir cantidades muy, muy bajas. Si la empresa no ha puesto un volumen mínimo para realizar el pedido. Pero diría que no es muy, muy habitual. La plataforma ya está posicionada a nivel global como plataforma B2B, entonces de intercambio entre empresas proveedoras y empresas compradoras. Sí. Entonces no es muy... sólido, yo diría que esto pase, pero no lo descarto como posibilidad. Perfecto, muchas gracias por la respuesta y también por dar una primera aproximación del precio. Yo no sé si alguns dels assistents hi ha alguna pregunta més o alguna cosa. Estic repassant el tema, doncs si voleu fer algun tipus de comentari, si no, tant Esteve, Maria o Ariana, recordar només dues coses, que aquesta sessió s'està gravant i que aquesta sessió, doncs, jo diria que a partir doncs, ja d'aquesta setmana estarà disponible doncs, a Llotja Virtual, que teniu els contactes, evidentment, doncs, de tot l'equip doncs, de TechValu Ibèrica, i els hi donem, evidentment, les gràcies doncs, per haver confiat en aquest cas amb Cambra de Comerç de Barcelona i amb Llotja Virtual, i recordar doncs, que tot això que estem fent s'emmarca amb el que seria el tema doncs, de la del programa de Discovering Business Database, que bàsicament que té per objectiu animar a utilitzar, evidentment, plataformes de bases de dades i de plataformes de negoci doncs, per accedir doncs, a mercats internacionals. Jo agraeixo moltíssim l'Esteve, primer, pel fet doncs, d'haver estat ser molt concís amb la presentació, i evidentment doncs, tant a la Maria i a l'Ariana doncs, les seves intervencions doncs, que han sido muy útiles para todos los asistentes. Recordar que autorizáis a enviar la presentación que nos habéis enseñado a todas las empresas asistentes. Nosotros enviaremos ahora a todos los asistentes y que evidentemente pues queda evidentemente la relación abierta para cualquier tipo pues de comentario,
y agradeceros pues que nos hayáis ampliado o introducido o descubierto, digamos, otra vía para acceder a los mercados internacionales, como es el tema pues de Alibaba.com y como tema pues de plataforma de negocios B2B, y que yo diría que es un camino de estadísticas que irá más y que evidentemente el tema del COVID pues ha potenciado enormemente. Doncs, si no hi ha cap més premissa, jo agraï moltíssim doncs, als ponents doncs, la seva intervenció. Agrair a tot l'equip doncs, de Llotja Virtual la seva col·laboració, que ens és indispensable, i esperem doncs, poder continuar, doncs, que continuïn assistint a formacions i sessions que anem organitzant doncs, a través del Discovering Business Database. Que tingueu un bon dia i seguem en contacte. Moltes gràcies per tot. A reveure. Gràcies. Moltes gràcies.